El pavelló de bàsquet de Granollers ha rebut aquest diumenge la visita d'un equip diferent i no gaire vinculat al món de l'esport. L'Associació de Veïns de Bellavista ha organitzat, un any més, el tradicional festival del Dia del Pare. Els grups dels cursos de ball de l'associació han pujat a l'improvisat escenari del pavelló per demostrar el seu ritme i les seves danses, en una de les cites anuals més destacades dels veïns de Bellavista. Les grades del pavelló s'han omplert de gom a gom per veure els més de 170 ballarins que han passat per la pista en aquest 28è festival del Dia del Pare. Les actuacions han estat molt variades i s'han pogut veure balls moderns, com el hip-hop o el jazz, i també altres de més populars i tradicionals, com les sevillanes.